som en Miquel i la Joana, que junt amb els altres companys us esperem a l'avituallament de Sant Llorenç Savall. Ja sabeu que cada vegada que entreu a l'avituallament us heu de posar la mascareta. Agafareu el menjar i omplireu el bidó d'aigua. Molt important. Les deixalles les guardeu i a cada avituallament trobareu contenidors per poder-les llançar. La matagalla és de tots. Cuidem-la i cuidem-nos. Comptem amb vosaltres.